L'estació de Son Bugadelles es preveu que estigui llesta pels mesos de maig o juny de l'any que ve. Les obres tindran una durada de 9 mesos i al projecte se li han destinat aproximadament 2 milions d'euros. Convertir a Mallorca en el territori de tot l'estat en les tasses més baixes, i encara les mantenim, a dia d'avui Mallorca encara hi és el territori de tot l'estat en les tasses d'ITB més baixes. A més de tenir 4 línies d'inspecció, aquesta cinquena estació serà més moderna i respectuosa amb el medi ambient. Pot tenir, a més, pot ser eficient en matèria energètica, pot reduir el número d'emissions i, a més, pot obtenir tota la seva energia de fonts renovables. El Consell ha insistit que era un projecte que volien posar en marxa fa temps i se senten molt orgullosos que de fi hagi arribat el dia. A donar millor servei, millor qualitat i sobretot a que les llistes d'espera o estem d'espera, millor dit, estem d'espera sigui raonable, i és que tots els ciutadans esperen i que en aquest moment també ja acostumen a tenir, però que amb aquesta ampliació de servei ja ho tindran d'una forma més definitiva. Es preveu millorar i ampliar els punts d'atenció de l'ITB per el 2022.